Cugat, durant tota l'etapa del boom immobiliari, vam tindre molta pressió urbanística. Vam planificar uns eixamples al turó de Can Mates i a Volpelleres, que va significar la posada en servei de milers d'habitatges. Vam arribar a tindre alguns anys en els que donaven pràcticament més de 2.000 llicències per més de 2.000 unitats entre unifamiliars i plurifamiliars, i després vam tindre una parada absoluta. Vam tindre algun any en el que vam estar per sota de les 50 unitats, per tant la diferència és abismal. Nosaltres en aquests moments tenim un cert repunt de l'activitat residencial. En comparació amb el nostre entorn immediat és un repunt important. Pensem que en l'últim any hem tingut llicències que sumen unes 350 unitats entre unifamiliars i plurifamiliars, que es situen allà on van planificar. Això és bo, es situen al turó de Can Mates i a Volpelleres. És evident que hem d'acabar de colmatar aquests eixamples, però que a continuació hem de programar el que queda de ciutat, el nostre model de ciutat, un model de ciutat que passa per no créixer cap a Collserola, no créixer cap a Torrenegra i créixer cap a la B30. L'àmbit de Turó de Can Mates i l'àmbit de Volpelleres ja van marcar aquest model de ciutat. En l'àmbit del Turó de Can Mates, precisament, ens queda un sòl que anomenem el Turó de Can Mates Oest per usos residencials i Can Fontanals, a tocar amb el que és la zona de Can Ametller, que són uns sòls urbanitzables que s'han de programar. Hem començat a treballar amb el dibuix del que ha de ser aquesta planificació, que esperem efectivament anar treballant al llarg d'aquesta legislatura que va començar el 2015 i que acabarà el 2019.